Soc l'Anna Ramis i aquest és el meu darrer llibre. El títol planteja una pregunta important i a dins hi trobareu criteris i informació per donar-vos vosaltres mateixos la resposta. Informacions del tipus: als més petits no els fa cap falta les pantalles, els hi fem falta nosaltres, els pares, les mares, els avis i les àvies. Informacions del tipus: les pantalles sí, poden perjudicar la seva salut, poden perjudicar la vista, poden donar baixa tonicitat muscular, obesitat infantil, problemes de concentració, problemes de relació, no tant perquè els infants veuen coses nocives a les pantalles, sinó per tot allò que deixen de fer mentre estan quiets mirant una pantalla. Un parell de consells que trobareu en aquest llibre per reduir l'ús de les pantalles. No les feu servir vosaltres mentre ells us veuen i feu atenció als vostres fills. D'aquesta manera no us hauran de demanar tantes vegades les pantalles. I ara, en confinament, direu: encara és més difícil. Sí, és més difícil. Però almenys no els poseu pantalles ni per menjar, ni per dormir, ni per tranquil·litzar. Només per distreure. I si és possible, un dia a la setmana sense pantalles. Tots aquests consells i moltes més bones idees aquí, en aquest llibre.